Avui l'Església celebra el diumenge missioner, el Domun. Per això ens acompanya aquí mossèn Ramon Pijoan, rector de Santa Maria dels Torers de Banyoles, ell que ha estat molts anys missioner al Perú. La seva experiència missionera també ens pot ajudar a tots nosaltres a entendre aquest sentit missioner de l'Església. Benvingut, Ramon, aquí al nostre espai de Camí de Vida. Moltes gràcies. I la primera cosa que t'hem de preguntar és dir com és que tu vas anar un bon dia al Perú i a missions? Bé, era la situació també tan personal del moment com de l'Església en aquella situació. Jo vaig al seminari per qüestions d'edat, entre altres coses també havia d'esperar un any o dos per l'ordenació. Llavors es va donar la circumstància que hi tenia una meva germana més gran que jo, el Pedro de missionera, i també hi havia alguns capellans tant al Perú com a Xile. Llavors, bé, a l'hora de parlar de les possibilitats que hi havia, un lloc o altre, es va veure més adient que anés al Perú. I d'aquí va venir que al començament de l'any 72 marxés cap al Perú. I tu ja tenies aquesta inquietud missionera en el seminari, se suposa que voldries... Sí, de fet, durant l'època del seminari, almenys en aquells moments, de tant en tant passaven doncs, diferents, o que ara serien diferents persones, normalment vinculades amb instituts missioners, fos els missioners de l'Esperit Sant, els xavarians, i molts, molts. Alguns també que eren originaris d'aquesta diòcesi, que estaven a Xile o que estaven en altres llocs, i de tant en tant doncs, passaven i ens feien doncs, una mica de... ens parlaven una mica i, a través d'audiovisuals, a través de xerrades, i bé, llavors tot això també et va sumar-hi. Exactament, a promoure una mica aquest sentit també de missioner. Ja, I què hi feies allà? Primera cosa, doncs, que tu vas anar al 72-73 sí. Al Perú. Bé, què hi vas fer? Primer, quan vaig arribar, jo encara no era capellà, era semblament seminarista, vaig estar 2 anys primer de seminarista normal, després ja de diaca, feia classes en un institut i després em portava també una cosa amb jovent, un grup d'escoltes i això. I els altres 9 anys vaig estar primer de vicari 2 anys i després de 7 anys de rector en una parròquia que era uns 25.000 habitants, amb una extensió d'uns 2.000 quilòmetres quadrats, una parròquia rural, la seu era 2.600 metres d'alçada, teníem pobles de 3.400, 3.500, i bé, llavors el desplaçament allà, quan es podia, perquè hi havia carreteres, fèiem cotxe, i molts d'ells d'aquests pobles hi havia d'arribar a cavall, perquè no hi havia altra comunicació. I què recorda d'aquesta teva experiència allà? Després, quan ets tornat aquí, sí. M'has paït tota aquesta experiència també, no? Sí, fa temps que he tornat i llavors també això et permet mirar-s'ho amb una certa distància, sí. Amb una certa fredor. Bé, jo em sembla que és interessant, sobretot per la manera com veu, com pots veure l'Església. Aquí a Europa ens sembla que tota l'Església d'aquí a Europa, tots els problemes de l'Església són els problemes d'Europa i les realitats de l'Església són les realitats d'Europa. I quan surts veus que això no és veritat, perquè és molt més ample i en aquests llocs doncs, hi ha uns problemes greus, uns problemes de difícil solució, però per altra banda també hi ha unes realitats molt enriquidores i que formen part d'una realitat ben diferent de la que nosaltres vivim aquí. Per tant, tu recomanes aquest sentit missioner de l'Església avui, és també molt necessari per als preveres, religiosos o laics. Sí. També jo recordo que estan acabant el seminari en què em plantejava tot això, vaig parlar amb un mossèn, que ja es defunt, mossèn Joaquim Lloret, que havia estat uns quants anys a Xile, sí. I li vaig dir, escolta, com ho veus tu, què et sembla això? I recordo que ell em va dir, mira, si tots els capellans del bisbat haguessin passat per un lloc d'aquests 2 anys, sens dubte que el bisbat seria totalment diferent. I amb molt temps, doncs, la raó, jo li donaria tota la raó, perquè et dona una altra manera de veure les coses i de fer i d'actuar. Molt bé, doncs, gràcies avui a Ramon per haver compartit aquesta estona amb nosaltres, per haver-nos explicat i aquest testimoniatge avui també en aquest diumenge missioner de l'Església.
I a tots vosaltres, si Déu plau, ens tornarem a trobar aquí la setmana vinent en el pròxim programa.